Territori 17. El 9 FM, La Veu de Sant Joan, Ona Codinenca, Ràdio Cardedeu, Territori 17. Dotze minuts perquè siguin les 11, dèiem que parlem de llibres, en concret parlem d'un llibre, i per parlar-ne anem fins a la Veu de Sant Joan, allà ens hi espera l'Isaac Muntades. Bon dia, Isaac. Bon dia, Isaac. Doncs sí, parlem d'un llibre. Avui tenim un convidat aquí a l'estudi, que és en Marc Decker. Ell en el llibre, a la contraportada, té una sèrie de paraules amb què es vol definir. Es defineix com trastornat, pensador, eclèctic, investigador, escriptor, inversor, activista i comunicador, per tant una persona molt polifacètica. Ell hem de dir que va néixer a Sabadell fa 37 anys, que també col·labora aquí amb nosaltres a la Veu de Sant Joan en el programa El Gall, per tant també és una persona que està molt aquí amb nosaltres a la ràdio, i és l'autor d'aquest llibre del qual parlarem avui, que es titula De la locura a la plenitud, que és el seu primer llibre. De fet, ell en el seu moment ens va dir que n'havia començat un altre, però que no va acabar fructificant, però aquest sí que en aquest cas sí que el podem tenir entre nosaltres i el podem llegir. Bon dia, Marc, i moltes gràcies per ser amb nosaltres. Molt bon dia i gràcies. Per començar, en aquest llibre hi expliques una mica la història de la teva vida, des de petit fins ara. Comencem, si et sembla, per la infància. Com és la teva relació amb els teus pares? Clar, a veure, la relació amb els meus pares ha anat canviant al llarg del temps, no? De petit, ja quan es van separar, perquè es van separar, tot va canviar. Tot va començar a ser diferent. Per una banda tenia el meu pare, que tenia els caps de setmana, i per l'altra banda tenia la meva mare. I bé, la relació era complicada. En aquells moments de la infància era complicada. Hi van haver bastants problemes que explico en el llibre, no? I de fet això va anar evolucionant, aquests problemes que hi havia a la infància, i es van traduir amb altres problemes també a l'escola. Bé, era tot una barreja, una bola, no? Que no es podria dir que fos només una cosa, sinó que hi havia diferents temes que se van anar confluint. Al llibre parles també del bullying, que el vas patir a l'escola. Com va ser aquesta etapa de la teva vida i com et va marcar, diguéssim? Doncs clar, el bullying va ser molt important a la meva vida, perquè va marcar molt el que va ser la meva infància, no? Clar, jo crec que ja hi havia una base, perquè segurament a casa no estava bé tampoc, i això també portava que a l'escola doncs, tampoc estava del tot a gust. I això es va juntar amb que jo doncs, a casa mai he viscut el futbol, i es parlo concretament del futbol, i llavors doncs, tots els nens jugaven a futbol i jo no volia jugar a futbol, preferia jugar a altres coses, no? Però clar, això en la societat en la que estem no està acceptat. Llavors, doncs, els nens de classe, com que jo no jugava a futbol, doncs cada vegada que marcaven un gol em venien a donar cleques, no? I això ja va comportar que jo, clar, d'aquests moments tampoc és que jo em quedés parat, no? O sigui, jo m'enfrontava a 10 nens a la vegada, pagant, lluitant i tot el que fes falta, no? Però clar, vull dir que tampoc no era exactament que jo em quedés allà petit i no volgués fer res, però clar, quan estàs contra 10 nens que diàriament t'estan fent això, al final fa impremta a la vida, no? Fa impremta a la persona. És impactant això que comentes, i realment doncs, és una problemàtica que arriba fins als nostres dies, i a més ara amb l'afegit que hi ha el tema de les xarxes socials, que suposo que tu això, clar, no ho vas viure, però Déu-n'hi-do. El llibre una mica parla de la salut mental, també, comenta tot això. Expliques que la teva primera crisi apareix després de fumar un porro. No sé en què va desembocar tot això. Què et va dir el metge? Bé, clar, a veure, quan jo vaig fumar... Quan jo vaig començar a fumar també tenia a veure amb tot aquest procés que havia portat, no? Ja començàvem amb el malestar a casa, després parlàvem del bullying, vull dir que tot s'anava engreixant aquesta bola, no? Llavors també vaig tenir problemes a casa, que també, ja de més adult, diguéssim, que també van empitjorar més en l'adolescència, i llavors vaig començar a fumar porros perquè
bueno, era el que els meus amics feien i era una manera d'encaixar també el fumar porros. No era exactament per fumar porros, sinó per encaixar amb els meus amics. I clar, això em va portar a la meva primera crisi. I aquesta primera crisi, que ja era una bola que ja estava molt engreixada, diguéssim, llavors el metge em va dir que al principi, diguéssim, aquesta primera impressió, aquesta primera minicrisi, diguéssim, no em va dir res. Però llavors, al cap d'uns mesos, vaig tenir-ne una segona sense ja fumar porros, perquè els porros els vaig deixar per sempre, perquè ja vaig tenir prou, diguéssim. I llavors la segona crisi ja va ser sense drogues, no? Sense fumar res. I llavors em va dir el metge que tenia una malaltia greu, incurable i crònica. I això per mi va ser va ser molt fort, no? Jo vaig estar a partir d'aquí un any sense sortir de casa, tancat, deprimit, i de fet fins i tot diré que no vaig acabar d'acceptar les paraules que em va dir el metge en aquell moment. Ara decideixes explicar-ho tot en un llibre, és una manera de despullar-te. No sé si t'ha servit com a teràpia. Per què prens aquesta decisió de fer-ne un llibre de tot plegat? I tant. No. Per mi és una teràpia total. O sigui, és superterapèutic. De fet, m'estic plantejant fins i tot de proposar aquest tema concret d'escriure un llibre autobiogràfic com a teràpia, perquè penso que és molt terapèutic, ajuda a ordenar les idees, ajuda a ordenar la infància, a ordenar tot el que t'ha passat, posar-ho en paraules, saber, perquè també comporta un procés d'investigació que és d'haver de descobrir com va ser la teva infància i també fins i tot de parlar amb els familiars i contrastar idees, i penso que més enllà inclús de que sigui terapèutic per mi, penso que pot ser terapèutic per totes les persones que tenen un patiment fort i que posant-ho en paraules, o sigui en un llibre o sigui en un document, no cal que sigui tampoc un llibre, però penso que és molt positiu. Perdona, Isaac, ara m'estic saltant el guió, ara el reprenem el fil ràpidament, però deixa'm fer una altra pregunta a en Marc. A qui va destinat aquest llibre? Creus que pots ajudar algú a explicar la teva experiència perquè algú que se senti com tu o que ajudar-lo, diguéssim, en el camí, amb qui penses, diguéssim, quan l'escrius? Sí, mira, per una banda jo pensava, sobretot, la meva idea inicial, diguéssim, va ser que desmitificar el que era una malaltia mental, no? Perquè hi ha com molts mites, hi ha molta cinematografia i molta, no sé com dir, molta fantasia al voltant del que és una malaltia mental, no? Llavors, doncs, jo volia explicar les meves crisis, perquè, per gràcia o desgràcia, les recordo perfectament, i les volia explicar tal com les vaig viure. És a dir, des del meu punt de vista subjectiu, però també des d'un punt de vista sense entrar en judicis de si estava bé o estava malament, sinó simplement dir, mira, va passar això, jutja tu mateix si és molt o si és poc o com és, no? Llavors, doncs, desmitificar la malaltia mental i dir, mira, això és el que passa en una crisi i ja ho saps. Com estàs actualment, Marc? Perquè tu durant 17 anys comentes en el llibre que has provat de curar-te d'aquesta malaltia, no sé, has hagut de prendre medicació, comentes que també has patit unes 10 crisis aproximadament. Com estàs actualment? Doncs, clar, el procés que he fet és de reconvertir, diguéssim, el meu objectiu, que sempre havia sigut de deixar la medicació, que això és una de les coses que parlo en el llibre, no? I ara, el que em diu el títol, de la locura a la plenitud, ara el que faig és buscar la felicitat. Llavors, doncs, aquest canvi de paradigma, de passar, de voler deixar la medicació, intentar-ho de 1000 maneres, com explico en el llibre, a buscar la felicitat o a intentar ser més feliç, és el meu moment actual, no? Llavors, doncs, ara el que em dedico és a entendre'm a mi mateix, que una de les coses que he fet per entendre'm justament és escriure el llibre, entendre'm a mi mateix per descobrir com ser més feliç dintre de les meves possibilitats, ja que tinc una limitació, que és la malaltia, que hi ha
doncs, prenc una medicació, hi ha certes coses que no puc fer perquè tinc algunes limitacions, però dintre de les meves limitacions ser el màxim de feliç possible. Durant tots aquests anys també hi ha hagut qui t'ha ajudat, especialment, si no tenim mal entès, algun company de pis també t'ha ajudat d'alguna manera, oi? Sí, bé, clar, em va ajudar i em va desajudar també, perquè de fet, clar, aquesta persona, diguéssim que a través de comportar-se d'una manera desagradable i de fer-me coses que, bueno, em va arribar a robar i altres coses, no?, em va fer adonar de com era de difícil i de com era de complicat de poder sortir-ne d'una malaltia d'aquest tipus sense una ajuda farmacèutica o una ajuda, diguéssim, molt forta, però que no és una ajuda forta en el sentit de psicològica, sinó que ha de ser alguna encara més intens, una química forta, de que realment et suposi un canvi radical en la teva essència, no? I aquesta persona doncs, em va ajudar a fer aquest canvi i, de fet, inconscientment, perquè ell no era justament gens conscient de que m'estava ajudant, sí. Però em va ajudar molt perquè vaig adonar-me que era completament impossible ajudar-lo si no era a través d'un mecanisme farmacèutic. Llavors, doncs, això em va fer reflexar la meva vida, que tot el que havia estat intentant durant tant temps de deixar la medicació realment no era possible i que realment havia de prendre la medicació. Sí que conec casos de que han aconseguit deixar la medicació, no vol dir que el meu cas sigui extrapolable universalment, però en el meu cas sí que entenia que jo havia de prendre la medicació sí o sí i aquesta acceptació m'ha ajudat a fer aquest pas endavant. Ara et trobes, de fet, en un procés de recuperació. Un exemple ben evident és que avui ens estàs parlant amb tota naturalitat d'això, per tant, sense cap mena de por i ho expresses. Estàs fent un segon llibre, pel que sabem. Vull dir que encara hi ha una segona part. De què va aquest llibre? Bé, aquesta segona part puc adelantar poques coses perquè segurament m'equivocaré. Però la base, diguéssim, d'on parteixo és del model biopsicosocial, que és un model de George Lippmann Engel, i a partir d'aquí l'estic intentant evolucionar cap a una altra banda que encara s'ha de definir com s'evolucionarà. I aquest llibre també hem de dir que està escrit en castellà. No sé si et planteges que es pugui traduir al català, on el podem trobar també? Sí, bé, aquest llibre, de fet, d'entrada, estava pensat d'escriure'l en els dos idiomes, en català i en castellà. El que passa que el vaig escriure primerament en castellà i després, al final, no l'he acabat de traduir al català, però està pendent. I per trobar-lo, actualment el tenen, per exemple, al Centre de Rehabilitació del Ripollès, allà en tenen diversos exemplars, i també el tenen al CAT, aquí el CAT. El CAT de Can Guetes de Ripoll. El Can Guetes, exacte. Doncs, Marc, moltíssimes gràcies per despullar-te d'aquesta manera, per explicar el teu testimoni. Segur que és molt important per altres persones, també per tu, lògicament, com deies, com a teràpia, per dur a terme aquest llibre, de la cura a la plenitud. Marc Decker, gràcies per ser avui al Territori 17. Moltes gràcies. Gràcies també, Isaac, per acompanyar-nos en aquesta entrevista, en aquesta secció, el Lletra de Ferits, i el que fem tot seguit al Territori 17 és continuar endavant, ens actualitzem. Gràcies, Isaac, fins després. Fins després.